campeona, benvinguda a Beneixama, benvinguda a la Solana Pride. Recibim els corredors amb els colors estudiantils del centenari i per això han volgut vestir-se en esta ocasió per el centenari dels estudiants de Beneixama, de la estudiantina. ¡Vamos! Ahí está. Grandes, fontanars, benvinguts a la Solana Pride. L'actitud, el somriure, el gaudir i el disfrutar fent deport. Benvingut a Beneixama. Grande, campeona. Molt bé, benvinguda. I el figater que també el portem, Estudiants de Beneixama. Eixa és l'actitud, la sensació Solana Trail, on unim les tradicions dels moros i cristians i el deport de l'esport avui amb esta Solana Trail. Grande, Raúl. Ahí está, descàpil enorme, ahí está. Perfecte, bones sensacions. Bueno, crac, va sobrar, va, que queden piernas. Molt bé, benvingut, Ángel, enorme. Vámonos, y eso es el fin de la Gaudir, benvingut a la Solana, benvingut a Beneixama. Perfecte, crac, molt bé, molt bé. Campeona, Patri, molt bé, Patri, vas molt bé, Patri. Ahí està la corredora de Bocairent, Patricia Rodríguez, molt bé. Són molt bones les sensacions que viu la gent, venen de gaudir i disfrutar de la serra de la nostra Solana, de la nostra volguda Solana, que sempre cuidarem i tratarem també, perquè la serra és natura i és vida. Benvinguts a Beneixama. Campeona, muy bien, vamos.